El nou pla de mobilitat del Gòtic Nord no entrarà en funcionament fins al 14 de gener. Fins llavors els camions i vehicles particulars circularan com fins ara, pel carrer de les Magdalenes i tombaran per Duran i Bas. A partir del gener, els camions que abasteixen els comerços de la zona entraran directament pel portal de l'Àngel. Errades en la senyalització que indicava més temps del permès a la càrrega i descàrrega o que no funcionés la pilona de tancament del portal de l'Àngel han fet posposar l'entrada en marxa d'aquest pla, molt esperat per veïns i comerciants de la zona. Tot i els canvis previstos, hi ha aspectes que continuen preocupant els veïns i comerciants del carrer de les Magdalenes, una de les vies amb més trànsit de camions de càrrega i descàrrega. ¿Qué pasará a partir de las 11 de la mañana cuando cierren Puertas del Ángel con las pilonas? Seguirán pasando los mismos por aquí. Diga el distrito y movilidad lo que diga. Si no ponen una pilona, seguiremos estando con el mismo problema. Si la pilona la ponen en la entrada de Magdalena, evitará todos estos trámites, pero sí podrán pasar los vecinos, los comerciantes y servicios. La posada en marxa d'aquest nou pla vol reduir la presència i el pas de camions de càrrega i descàrrega per determinats carrers del Gòtic Nord.